Personalment, si m'haig de quedar amb el millor del poliesportiu d'aquest 2006, escolliria, sense cap mena de dubte, el Mundial de Bàsquet guanyat per la selecció espanyola. No per la victòria en si, que té importància, sinó per la forma. El bloc humà que va dirigir Pepo Hernández ens va donar una lliçó a tots els que estimem el món de l'esport. Albert Solà, un altre dels companys de la redacció d'esports, amb un protagonista d'excepció, analitza tot el que va passar a Japó i a casa nostra, basquetbolísticament parlant. Doncs sí, sóc aquí en un marc incomparable al Palau Olímpic de Badalona. I això que tinc aquí a les mans és la FIBA Cup, l'últim títol aconseguit pel DKB Joventut. Feia 12 anys que la penya no guanyava un títol europeu, concretament des del 1994, en aquella històrica final de l'Eurolliga amb l'Olympiakos grec. I un dels jugadors clau en la consecució d'aquest nou títol europeu ha estat en Rudi Fernández, que tenim precisament avui aquí amb nosaltres a l'XS 2006. Hola, Rudi. Hola. Com estem? Molt bé. La FIBA Cup va ser la rúbrica, una temporada magnífica, on vau arribar també a l'ACB, a les semifinals de l'ACB. Què va significar aquest títol per vosaltres? Bueno, jo crec que per nosaltres i per tota l'afició de la penya, pues, aconseguir un altre títol europeu, no? Jo crec que era important, no? Perquè bueno, fa molts anys pues, es va aconseguir l'Eurolliga i ara, pues, per exemple, estem pujant una mica al nivell, no? I bueno, per mi també era el meu primer trofeu professional amb la penya i la veritat és que molt contents de tota la temporada i bueno, a veure si podem aquest any pues, aconseguir un altre títol, no? Aquest no va ser l'únic títol aconseguit pel Rudi Fernández durant el 2006. També va aconseguir el Mundial de Japó, la medalla d'or en aquell magnífic Mundial on ens vau fer vibrar a tots. Què va significar? Com ho vau viure? Bueno, la veritat és que pues, aconseguir un Mundial sense perdre cap partit i de la forma que la vam guanyar, la veritat és que tothom estava una mica sorprès, no? Però bueno, jo crec que es va jugar molt bé. El que va quedar campió era meritoriament pues, el campió i crec que amb 21 anys no m'ho pensava pas, no, que ja podria tindre una medalla a casa meva i poder-la mirar cada dia. No? Per cert, on la guardes, la medalla? Al saló, perquè la pugui veure tota la gent que ve a casa meva. Aquesta temporada comença molt bé, el DKB Joventut està en forma, un gran estat de forma. Esperes aixecar algun títol aquesta temporada? Bueno, jo sempre lluito per aconseguir un títol en el meu club, no? I treballem per això, no? Però bueno, sabem les nostres limitacions, sabem que altres equips s'han incorporat a molta gent, tenim molts pressupostos que no podem arribar, però nosaltres jo crec que la nostra afició que ens ajuda cada dia i amb la humilitat que sempre ens caracteritza la penya, pues, intentarem arribar el més lluny possible i si podem pues, aconseguir un títol o igualar-ho l'any passat per estar entre els quatre primers, pues, ho farem. No? Molt bé. I ara que no ens escolta ningú, et veurem algun dia a l'NBA? Bueno, això de que no ens escolta ningú... No, a veure, el meu objectiu és estar allà, no? I jo tinc moltes ganes de jugar-hi. El que no sé quan, perquè ara pues, em dec al meu club, crec que pues, ara mateix estic a un bon nivell amb el meu equip de sempre, de tota la vida, crec que m'ha donat l'oportunitat d'arribar on estic ara mateix al club que estic i bueno, ja jo crec que quan em vegi capaç d'estar als Estats Units, pues, donaré el salt. Doncs moltes gràcies, Rudi, gràcies per estar amb nosaltres. Encantat. I bé, nosaltres anem ara al resum de l'any precisament de la penya i del Mundial de Bàsquet del Japó.